Hola, molt bona nit. Benvinguts al programa Línia Directa amb l'alcaldessa, l'espai perquè els ciutadans puguin preguntar a l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, qualsevol aspecte relacionat amb l'activitat municipal i amb l'estat de la ciutat. Mercè Conesa, hola, bona nit. Hola, molt bona nit. Doncs ja ho saben, a partir d'ara tenim mitja hora per endavant per poder preguntar qualsevol cosa relacionada amb l'activitat municipal, amb el dia a dia de la ciutat, i les diferents maneres de comunicar-se amb nosaltres són el telèfon en directe, el 93 589 88 99, o si volen també ens poden enviar un correu electrònic a liniadirecta@tvsantcugat.cat. Igualment, una altra manera de posar-se en contacte amb nosaltres durant el programa d'avui és utilitzant les xarxes socials. Si ho fan a través de Twitter, ens trobaran amb el nom d'usuari @tvsantcugat i a través del Facebook, facebook.com/tvsantcugat. Comencem, doncs, el programa. Hem començat avui el mes de desembre, sinònim de que tenim les festes de Nadal a tocar. Demà mateix es presenten els actes lúdics per aquestes festes, dimecres es fa la tradicional encesa de llums. Per quart any consecutiu, l'encesa de llums es fa aplicant la tecnologia de llums LED i, per tant, es manté l'estalvi energètic d'altres anys. I pel que fa als guarniments, s'incorpora la novetat d'aquestes 400 boles de Nadal fetes amb ganxet per part dels usuaris del casal de la gent gran. Satisfet pel que fa a la part... Després entrem al detall del tema de les activitats, però aquests guarniments, aquesta aposta per la sostenibilitat i aquesta incorporació d'aquests guarniments? Sí, sí. Nosaltres ja fa uns anys que vam parlar, sobretot amb els comerciants, que col·laboren amb el que és la posada dels llums de Nadal i, per tant, és molt important també que els comerciants estiguin satisfets en relació a la il·luminació que es fa del centre de la ciutat. L'aposta a través de LEDs ha estat una aposta important per gastar menys diners i, per tant, estalviar en quant a il·luminació, però és veritat que mirem d'il·luminar aquesta ciutat, preparar-la per les festes de Nadal des de primers de desembre. Entenem que donem aquesta oportunitat als veïns i veïnes de gaudir la ciutat d'una manera diferent. També el dia és més curt, per tant, il·luminem millor la ciutat aquestes tardes, vespres ja de nit, que són doncs, més llargs. I també doncs, tenim l'oportunitat de guarnir els carrers amb doncs, algunes idees. L'any passat van ser doncs, les mans dels nens i nenes de P3 pintades per ells mateixos. Aquest any són doncs, aquests guarniments, aquestes boles de ganxet, de Nadal de ganxet, que han fet doncs, els avis i àvies dels casals de gent gran. I que presidiran el que és el xiprer de la plaça d'Octavià. Sí, sí, el xiprer quedarà doncs, guarnit amb aquestes boles, que doncs, tenen uns colors vius, i per tant tenim aquesta participació d'aquests col·lectius, els col·lectius de gent gran, també en la festivitat doncs, de Nadal, que són unes festes que doncs, incorporen un programa d'activitats important i aquest any incorporen també doncs, una pista de gel. Molt bé, doncs abans d'entrar al detall de les activitats, em diuen que tenim una primera trucada en el 589 88 99. Hola, bona nit. Hola, bona nit. A veure Hola. Si... Hola, bona nit. El seu Hola, nom, sisplau. Hola, m'escolta? Sí, ara sí. El seu nom, sisplau. Mira, em dic Marta. Marta, des d'on ens truca? Et truco des de la Floresta. La Floresta. Doncs endavant, té l'alcaldessa a la seva disposició. Perfecte, doncs mira, jo sóc una persona que per motius de feina i família vaig caminant molt per la Floresta, no vaig amb cotxe. Sí. Llavors m'he trobat des de fa els últims 3 mesos que he hagut de trucar 3 cops a la policia perquè no va l'enllumenat públic. D'acord. Clar, perquè jo torno cap a les 7 de la tarda és quan vaig caminant per la Floresta. Al ser fosc és molt, no sé si dir-ho incòmode, però fa bastanta cosa anar caminant sense llum perquè és tota la zona de Turó del Sol, del sí. Camí de Terrassa, Rosa Mariner, i no hi ha res de llum. Llavors, m'agradaria saber, 1, per què passa això, 2, si es pot solucionar, i també una mica què passa amb la Floresta, perquè hi ha bastants carrers que no recullen les fulles, bueno, que hi ha pedres pel carrer, llavors, per la gent que anem caminant, això és bastant molest. Molt bé, Marta. Perfecte, gràcies, moltes gràcies per trucar, per col·laborar amb nosaltres, i ara l'alcaldessa la contesta. Gràcies. Perfecte. Gràcies. Doncs bé, dir-li a la Marta que a la Floresta nosaltres iniciem ara un pla d'asfaltat amb molts dels carrers que en aquest moment estan sense asfaltar. De la mateixa manera, el que voldrem començar és a delimitar els espais per vianants
i, per tant, a vegades no podem, per la dimensió dels carrers, fer-hi les voreres tradicionals, però sí que amb el mateix asfaltat es pot marcar i delimitar l'espai de vianants de l'espai dels vehicles. Per tant, això és doncs, dins aquest pla d'asfaltat que farem properament i que començarà molt aviat, doncs es veurà ja un canvi important en molts dels carrers. Però pel tema de l'enllumenat que la Marta em comentava, evidentment demà mateix passaré nota i faré revisar quin és el problema, perquè a la ciutat de Sant Cugat, amb tota la ciutat amb la floresta incorporada, tenim 18.500 punts de llum. I aquests 18.500 punts de llum o bé estan controlats a través d'una central per zones. I per tant hem de veure aquesta zona del Turó del Sol, que ja em comentava, si hi està havent algun problema o és un problema de que no s'ha sincronitzat prou bé el canvi d'horari, perquè a vegades sí que ens passa que en els dies de canvi d'hora ens trobem que a vegades hi ha zones que no s'ha canviat aquest canvi d'horari, no s'ha canviat la cèl·lula i per tant segueixen, tenen unes hores en què aquests espais són més foscos. Mirarem quin és el problema, però aquest problema no hauria de succeir llevat que tinguéssim un problema en què l'enllumenat és molt vell i llavors aquest enllumenat hauria d'anar sent substituït mica en mica i hauríem d'anar fent les inversions mica en mica. En quant a la recollida de fulles, estem en plena campanya de recollida de fulles. Per tant, si no és aquesta setmana, serà la setmana que ve, que fulles n'hi haurà sempre, perquè a la tardor i en una població com Sant Cugat que tenim tants arbres, fulles sempre n'hi ha, però la magnitud de fulles que hem tingut aquests dies, que han caigut de cop ateses aquestes pluges tan importants, ha de quedar doncs, solucionat en els propers dies. Aquesta setmana ja tot el centre de la ciutat ha quedat molt recollit, s'està fent tots els barris i s'ha dotat fins i tot de brigades extres per poder fer aquesta recollida de fulles. Per tant, jo crec que en els propers dies haurem pogut assolir ja la normalitat. També en referència a aquestes caigudes de fulla dels arbres, aquesta setmana la redacció de Televisió de Sant Cugat ha sortit al carrer a recollir també opinions dels ciutadans i una d'elles era també la caiguda de les fulles. Si volen, recuperem aquesta pregunta que ens havien fet des del carrer i continuem parlant d'aquesta qüestió. Sí, home, ja sabem que hi ha retallades i per tant no podem netejar els carrers cada dia, això evidentment, però sapiguem que venia d'això de pluges aquests dies, però s'havia d'haver fet una previsió de treure els carrers les fulles perquè s'ha hagut desbordaments i inundacions per culpa d'això, de les fulles. Doncs bueno, sé que la carretera... Sí, patinen, però la carretera sota el pont allà al carrer Martorell va passar, per la part de Valldorés també algun lloc es van inundar els cotxes, en fi, diversos puestos. No, preveure en aquest cas posar una brigada un parell de dies abans i treure aquestes fulles a sobre, que és el que col·lapsava desaigües i cloaques, res més. La més perfecta. Perquè també entenc que la llevantada d'aquests últims dies ha acabat d'agreujar la situació. Exactament. També. A veure, nosaltres sempre fem una campanya important de recollida de fulles al llarg de la tardor. Normalment la fem en 3 mesos, anem fent aquesta recollida de fulles, però realment amb aquestes darreres pluges hi ha hagut una caiguda molt important en molt pocs dies. Per tant, mira, això són treballs de recollida que s'han fet avui, veuen que ja està acumulada, s'ha fet una zona important de la ciutat on ja s'ha passat a recollir i amb aquesta setmana, la setmana que ve, acabaran els treballs a tota la ciutat. La ciutat és molt gran, tenim 48 quilòmetres de terme municipal, tenim molts quilòmetres de carrers i per tant no els podem fer tots de cop. Però en qualsevol cas és la prioritat d'aquests dies i on hem prioritzat és aquells punts que se'ns inunden, aquells punts en què l'acumulació de fulles fa que es tapin els imbornals i siguin punts baixos i aquests punts són perillosos perquè després es poden generar inundacions. Per tant, es fixaran que de seguida es va anar a netejar a l'hipòdrom o es van a netejar a sota del pont del carrer Martorell, tots aquests punts que ens porten més problemes. En casos com aquests, com el que exposava la Marta de la Floresta pel tema dels fanals o aquests de les fulles, els ciutadans tenen algun telèfon on de seguida que detectin alguna incidència d'aquestes la puguin fer arribar a l'administració? Sí, efectivament, els ciutadans tenen el 010 i tenen també tot el Twitter de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà
i a través del Twitter de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, de seguida la seva petició, la seva queixa, el seu comentari es passa en el servei corresponent, que en aquest cas seria els serveis de manteniment urbà. Perfecte. Em diuen que tenim una segona trucada al 93 589 88 99. Hola, bona nit. Hola. Hola, el seu nom, sisplau. Arnau. Arnau. Des d'on ens truca? Des de casa, no? Sant Cugat. Sant Cugat, molt bé. Centre, vaja. La seva pregunta, sisplau, per l'alcaldessa. Sí, miri, fa 6 mesos aproximadament es va fer al parc de la Pollancreda un parc per a GoPro. Sí. Tot i que les instal·lacions estan molt bé, i li falta un enllumenat. Sí. Perquè ara a les 6 ja es fot, clar. No veiem res. Val. Està totalment a les fosques, hi ha forat, ara amb la pluja ens fiquem en forats que estan plens d'aigua, no veiem quan els fotos fan els estrenaments, ni clar. Veiem els seus estrenaments, el parc està cada cop més brut, i bueno, era bàsicament això. Molt jo ja vaig presentar una instància a l'Ajuntament amb el suport de 167 firmes. Molt bé. I vaig parlar també amb la Cristina Paraire. Sí. Em va dir que ja estàvem fent un pressupost i que em mantindria informat. Però molt bé. Encara no he rebut cap informació i ja fa més d'un mes d'això. I no sé ben molt bé. Molt bé, Arnau. Ara ho comentem. Doncs Arnau, gràcies per fer-nos confiança i per trucar-nos i exposar aquesta problemàtica a la ciutat. Gràcies, bona nit. Bé, realment ens passa això, que els usos dels parcs a l'estiu, en època d'estiu, són diferents als usos en època d'hivern. I hem de preveure doncs, aquestes limitacions que ens comporta, per exemple, l'enllumenat. Entenc que si l'Arnau, amb les firmes doncs, que han recollit, que són molts veïns que tenen gos i que utilitzen aquests espais, Serveis Urbans està valorant ja un pressupost per posar il·luminació. Per tant, de forma permanent. De forma permanent, exacte. Entenc que es va fer la primera inversió per doncs, també atendre aquesta demanda, que és una demanda important perquè hi ha moltes persones que doncs, els molesta trobar-se els gossos sueltos, també molts propietaris de gossos estem més tranquils si el podem deixar suelto per un espai que sigui més regulat o més controlat. Per tant, Arnau, el que et diria és que m'ho haig de mirar. Jo demà mateix passaré també o parlaré amb la Cristina Paraire, que si us ha dit que us mantindrà informats, segur que ben aviat et contactarà amb tu per dir-te en quin termini tenim previst posar aquest enllumenat, aquesta il·luminació, i evidentment també passaré nota al tema de neteja i si a les pluges, a més, aquests dies han fet malbé part del terreny, doncs és qüestió d'anar-ne fent manteniment. Però estarem atents a aquesta qüestió, de la mateixa manera que mirem d'estar atents també a l'altre parc per a gossos que tenim a la zona de Turó de Collfabà. Perfecte. Ens diuen que, a part de la trucada de la Marta, l'Arnau, tenim una tercera trucada. Molt bé. Hola, bona nit. Bona nit. Hola. Sí? Hola, bona nit. El seu nom, sisplau. Sí, el meu nom és Josep. Josep. Des d'on ens truca? Doncs pues mira, del Eixample, amb Avinguda Gràcia. Molt bé. Perfecte. Quina és la seva pregunta? Bé, un parell de qüestions per a l'alcaldessa. Molt bé. En primer lloc, bona nit. Bona nit. Li volia dir que, bueno, s'ha tocat el tema de l'enllumenat. Sí. Aquí a l'Eixample tenim una mancança de llum que notem, suposo que això deu obeir a uns estudis d'eficiència energètica, sí. Suposo, amb el poble, però la veritat és que, i més ara a l'hivern, que es fa de nit més d'hora, ens trobem en que tota la zona aquesta de l'Eixample està molt pobra de llum. Va. I el segon tema que bastant més preocupant, perquè des de nosaltres vivim aquí a Sant Cugat, des del 92, hem vist com ha crescut la ciutat, ens trobem a l'agost, però l'Avinguda de Gràcia l'he de dir a l'alcaldessa que s'està convertint en una autovia. Però el més greu és que penso, ja no diríem la connivència, sinó tal vegada amb el consentiment o manca de recursos de la Guàrdia Urbana, perquè per davant d'ells mateixos s'està accedint a unes velocitats que són inassumibles en una població. Ningú respecta la velocitat d'entrada en la nostra població i els pas de peatons s'han convertit en un perill
perquè no es veuen. Manca manteniment, ho entenc, les dificultats econòmiques que tots tenim són grans, però si vostè s'hi passeja per l'Avinguda de Gràcia veurà que els pas de cebre estan pràcticament difuminats. Val. No es veuen per res. Val? Em preocupa la situació del trànsit. Val. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Gràcies, Josep, per trucar-nos. Gràcies a mi. Molt bé. Alcaldessa, enllumenat de nou i l'alta sí. velocitat dels vehicles. Sí, per respondre al Josep, té raó en què hi ha uns estudis sobre contaminació lumínica i, per tant, això fa que siguem molt prudents amb la il·luminació nocturna dels diferents carrers. I això ens genera una sensació, és veritat, de manca d'il·luminació, de poca il·luminació. A l'Eixample, recordin que hi ha un tipus de llum, que és aquest globus. És un globus que per fer-lo eficient es va tapar la part de dalt perquè no il·luminés cap a l'aire i per tant es concentrés millor la llum cap al terra. Però ens genera aquesta sensació, i en aquesta època doncs, de transició que hem fet amb canvi d'horaris d'estiu a hivern, ens genera aquesta sensació de poca llum. Jo insistiré en l'àrea de serveis urbans en relació a veure si som capaços d'intensificar doncs, el que és la intensitat de la llum, però és cert que els estudis lumínics ens recomanen una intensitat més baixa. És el que ens venen a dir, que la intensitat de la llum en un carrer habitual ha de ser, per reconèixer una persona doncs, a uns 50 metres, però no ha de ser una llum que puguis, diguéssim, llegir al diari. No? En qualsevol cas, jo farem revisió, perquè també tenim persones que tenen sensació doncs, que el casc peatonal també està pobre de llum. I a vegades, això que dèiem, no? Intentar ajustar la legalitat que toca. Hem d'ajustar amb una percepció. Per generar el mínim de contaminació lumínica, però també la percepció, sobretot la percepció de seguretat, que aquesta és molt important. En relació a les velocitats, clar, a Avinguda de Gràcia hi ha diversos semàfors i no hauria d'haver-hi aquesta velocitat de la que està parlant el Josep. Per tant, també els passos de peatons es va fent un manteniment anual, per tant, anem pintant contínuament i també els revisarem, si estan doncs, més desgastats, segur que està previst en el que és la planificació de pintura de la ciutat pintar-los ben aviat, però mirarem. Algunes vegades el que hem fet és posar un radar a la zona aquella, però això també és molt molest, però realment no s'hauria de córrer perquè és una entrada a Sant Cugat i per tant hauríem de procurar ser molt més respectuosos. Estarem atents a aquesta qüestió i bueno, veurem quines són les idees que podem tenir en relació a poder limitar aquesta velocitat. Entenc que havent-hi dos semàfors, la velocitat hauria de ser bastant suau, tenint en compte que pots tenir de seguida el semàfor crec que és de Bergara i després el semàfor en Pla del Vinyet. Per tant, no hauria d'haver-hi aquest excés de velocitat, com diu. Però ho revisarem. Perfecte. Hem rebut també un correu electrònic de Leo Fernández, que ens adjunta també una foto per acompanyar la seva queixa. Ens parla d'una paret que assegura que qualsevol dia pot caure, al carrer de l'Abat Guillem de Vinyó, molt a prop dels jardins del monestir, i el que, a part de que felicita pel programa que haurien de fer tots els polítics de la casa, ens pregunta què es pot fer amb aquest mur. Aquest és un mur que entenc que s'està, des de disciplina urbanística, s'hi està treballant, és d'una propietat privada, just confrontant, diguéssim, amb la residència Santa Rosa, i realment aquí, si no actua la propietat privada, haurà d'actuar l'Ajuntament per execució subsidiària. Per tant, jo el que li diria és que haig de mirar o haig de fer seguiment de l'expedient. Si hi ha perillositat, farem una actuació immediata, això sempre ho fem, en cas que hi hagi
perillositat i, per tant, entenc que els serveis de disciplina i els serveis urbanístics estan a sobre. Jo aquí més que mur hi veig com terres, o sigui, més que ser un mur... És... Igual, hi havia un mur caigut i ara quedava terra compactada. Terra compactada, per tant, no tinc coneixement suficient per dir si en aquest moment hi ha aquesta imminència de que això pugui caure. Però, evidentment, i més després d'aquests dies de pluges, farem fer una revisió aquesta setmana vinent i, en tot cas, ens posarem en contacte amb ell per explicar-li les passes que seguirem. I entenc que una de les limitacions que té l'administració quan hi ha casos com aquests, per exemple, en qüestions urbanístiques, que l'administració no pot actuar immediatament després d'una denúncia. Vull dir que sempre hi ha uns terminis que s'han de respectar perquè la propietat privada executi accions o no. Efectivament. No? Vull dir que això són accions que acaben limitant la rapidesa de l'actuació. Sí. L'obligació de mantenir la finca en perfecte estat és del propietari, no és de l'administració. L'administració li pot advertir a aquest propietari, dient, escolti, vostè està fent deixadesa de la seva obligació. Però realment és el propietari el que ha d'actuar. Clar, a vegades ens pot passar, per exemple, doncs que nosaltres requerim el propietari i aquest propietari no respon, o és un propietari que ha desaparegut. Pensi doncs, en la crisi econòmica, quantes empreses han hagut de plegar, empreses del sector de la construcció, i ha quedat una obra sense cap referent amb el que podem interlocutar. Per tant, hem d'obrir un expedient administratiu específic per precisament poder actuar en aquella finca. I a vegades fins i tot demanar autorització al jutge per poder entrar. Em diuen que tenim una nova trucada al 589-88-99. Hola, bona nit. Hola, bona nit. El seu nom, sisplau. Soc el Lluís. Lluís, des d'on ens truca? Des d'aquí, Sant Cugat. Sant Cugat, també. Doncs digui, l'alcaldessa l'escolta. Sí, hola, bona nit, alcaldessa. Bona nit, Lluís, bona nit. Aviam, la meva consulta o proposta era sobre els quioscos interactius, els KIM. Sí. Vulguis que no, no sé quan fa que vam instal·lar aquests quioscos, farà uns anys ja. Sí. Però, com em diria, crec que ja estan, que ningú els utilitza i que tota la informació que porten la portes pel mòbil. Val. I llavors el que em pregunto és, jo crec que no molesten ja. No sé, és... Molt bé, molt bé. No t'agraden els volums que ocupin l'espai públic, eh? Sí, i suposo que també el... El manteniment que deu suposar aquestes Clar. Màquines. Suposo que ja tot el que trobes allà, jo un cop no fa gaire vaig entrar. I tot ho tinc ja... Tot ho tens online, és cert, sí. És cert, sí. I trobo que ja... A part que jo no he vist mai ningú utilitzant allò, tampoc. No ho he vist, o potser no ho deu utilitzar molta gent. Val. I l'impacte visual, no sé. Molt bé. Una màquina és com una cabina de telèfon, no? Que les van treure i van posar això. Molt bé. Bueno. T'agraeixo el comentari. Jo crec, no sé, jo crec que amb el maco que s'han jugat al centre i allò i al mig, no... Desviuen. Si fos útil, i per mi ja no sé. Molt bé. Doncs, Lluís, moltes gràcies per trucar-nos, per fer-nos confiança i per poder exposar a l'alcaldessa aquesta situació avui. Gràcies, bona nit. Gràcies. Molt bé. Bé, per explicar-li una mica al Lluís, no? Quan es van plantejar aquests KIMs, l'objectiu era substituir allò de tota la vida, els pirulís aquells de tota la vida, de paper enganxat. Es posa, s'enganxa paper i bé, s'utilitza doncs cola, fem servir paper i per tant era substituir allò per aquests quioscos informatius, eh? Atès que s'elimina els costos d'impressió de paper, s'elimina la utilització de paper, de la cola, etc, etc, i per tant es permetia que fossin interactius també per consultar. És veritat que la població de Sant Cugat, que hi ha un percentatge altíssim de ciutadans, jo crec que és més del 80% de ciutadans que tenen un smartphone, aquesta eina no la utilitzen. Però hi ha part de la població, o persones doncs més grans, que potser no tenen un smartphone, que aquí poden trobar una sèrie d'informació
i de, doncs, de publicitat i, per tant, explicació de pàgines web. Sí, entenc que és una eina més per aquesta escletxa digital, sí, que molt sovint es parla. Ve a ser una eina més. Ara bé, jo estic d'acord amb ell en què hem d'anar eliminant aquestes, diguéssim, aquests elements al carrer, i fixis que ara s'ha eliminat un element que era la cartellera de Cinesa, potser molta gent no s'hi ha fixat, però s'ha integrat a la façana de Cinesa les pantalles anunciant les pel·lícules, i per tant aquell element que hi havia allà al mig s'ha eliminat. I moltes vegades ara passegem per aquella plaça que hi ha les escultures del Pep Codó i pensem, ai, està diferent, però no sabem, no percebem què. Per què. I és que hem eliminat aquest element. Probablement a mig termini el Lluís, jo crec que té tota la raó, no seran necessaris aquests sistemes i acabaran potser integrats dins la mateixa administració, pot ser dins, integrat dins el mateix teatre auditori o per fer... La diferent xarxa d'equipaments públics. Exacte, o dins les xarxes d'equipaments públics perquè realment les persones ja tenim aquesta informació online. Per tant, mentre no hem aconseguit poder posar tots aquests dispositius online a través dels mòbils, dels smartphones, i mentre no hem pogut garantir que això arribava a tota la població, hem estat utilitzant aquests quioscos que pretenien substituir els altres, que encara existeixen encara i ens en demanen, algun. Perquè encara en queda algun. Doncs hem de fer compatibles les diferents peticions. Una altra trucada, 93 589 88 99. Hola, bona nit. Hola, bona nit. El seu nom, sisplau. Joan. Joan, des d'on ens truca? De Collfabà. Collfabà. Molt bé, l'alcaldessa l'escolta. Bona nit, senyora alcaldessa. Bona nit. Mire, li voldria traslladar una preocupació, sí, que ja he escoltat en d'altres ocasions, i és relativa al repartiment de pistes entre el Cubàsquet i la UESC. Sí. Mire, nosaltres tenim dos fills que juguen, sí, al Cubàsquet, i des de fa anys que hem de fer un periple de desplaçaments per molts pavellons, sí, de la ciutat. Hem escoltat diferents explicacions sobre l'àrea geogràfica de l'antic CB Mirasol, ara de fet ja no aplicable al nou Cubàsquet, o el fet que no hi ha instal·lacions per tots, o el fet que es reparteixen les instal·lacions en funció de diferents paràmetres, com són els propis socis del club, etc. En aquests moments, però, el club ens comunica que a partir d'aquesta setmana un dels nostres equips ha de prescindir, després d'haver-la usat des d'inici de curs, d'una pista de la Rambla del Celler en benefici de la UESC. I no tenim una alternativa equivalent a nivell de trasllats. En definitiva, voldria saber fins a quin punt això és cert. De fet, és que ho considerem molt inversemblant, havent usat des de principi de curs. Fins a quin punt considera que és just? I, en definitiva, quines alternatives ens proposaran per continuar amb l'activitat? Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Joan, moltes gràcies per trucar i per fer-nos arribar aquesta queixa. Gràcies. Bé, aquesta és una qüestió que tenim a sobre la taula. Realment tenim una necessitat de pistes cobertes per atendre la demanda que tenim, doncs, dels diferents clubs. I per tant, el repartiment de pistes és doncs, complex. Nosaltres vam aplicar un criteri que ens va semblar el més objectiu possible. Això no vol dir que sigui just o que tothom ho consideri just, però el més objectiu possible en funció del nombre de jugadors, jugadores que tenia cada club, per tal de doncs, poder fer un repartiment el més equitatiu possible. Això ens suposava aproximadament que anàvem a un 60-40, és a dir, un 60% de pistes corresponien al club UESC, que tenia més associats, i un 40% al club Cubàsquet, que és més nou i tenia menys associats. També es va intentar resoldre en aquesta temporada, no ho vam aconseguir a la passada, el fet de la ubicació de les pistes, és a dir, poder facilitar que els infants, els més petits, poden tenir accés a les zones del centre, de manera que utilitzar pistes doncs, de Mirasol o altres que s'hagin de desplaçar dels nois i noies més grans. I aquest va ser el criteri. Si han demanat el canvi, entenc que una de les condicions que sí que es va posar és que nosaltres tenim un sistema d'esport base que és a través de la UMET. D'acord? De manera que tots els nens i nenes fins a sisè de primària entrenen l'esport doncs, que volen o que escullen a través de la UMET, a través de monitors de la UMET i en les seves escoles respectives. I per tant el que es va demanar és que els dos clubs el que fessin és agafar
nens i nenes a partir de primer d'ESO. No estic segura en aquest moment, i ho hauria de revisar, si aquest és el canvi o aquest és el motiu. És a dir, si realment són nens més petits, tenen l'oportunitat de jugar a través de l'escola, perquè si no estarem desmuntant el criteri... sistema i el criteri general per a tothom, que és aquest criteri d'orientar l'esport base, d'igualtat d'oportunitats per a tothom a través del sistema base escolar. Per tant, jo diria que si us han comunicat això, deu ser perquè us trobeu en aquesta situació. Potser m'equivoco perquè no ho tinc en concret, però podria ser aquesta situació. Si no és així, ho hauria de revisar, però realment el criteri que nosaltres hem mirat d'aplicar és, i és un criteri complex, no serà el gust de tothom perquè és impossible. Satisfer les dues parts. És molt difícil, però ha de venir per el nombre de nois i noies que té cada club, i en funció d'aquest nombre i del percentatge que suposen, doncs un repartiment el màxim d'equitatiu possible. Perfecte. Fins ara hem fet telèfon, hem fet també correu electrònic, i ara em diuen que tenim una consulta pel Twitter, també. Diu, Sant Cugat és la tercera ciutat amb més desigualtat de tot Espanya. Què n'opina l'alcaldessa? I fa referència a etiquetes com Smart City. Sí, bé, jo no estic d'acord amb això. No estic d'acord. Aquest és un article que va sortir ahir al País, i el que mesurava és la diferència de renda, però no la desigualtat social. I la diferència de renda, és veritat que a Sant Cugat hi ha rendes altes, i per tant aquest criteri, que és un element o un coeficient que es pondera, aquest criteri el va acotar un professor italià, que és diria que és el coeficient de Gini, realment el va acotar fent diferència de rendes. Per tant, què s'ha fet? Agafar la renda més alta i la renda més baixa, i per tant, a Sant Cugat tenim realment població amb rendes molt altes. Ara bé, per dir que a més hi ha desigualtat social, hem de mirar el percentatge d'atur, i a Sant Cugat el percentatge d'atur és del 8%, per tant no estem parlant d'un percentatge d'atur que és d'un 20 com és a Catalunya. Hauríem de parlar dels pressupostos socials que té l'Ajuntament, i hem de recordar que des del 2011 aquesta ciutat ha vingut incrementant els pressupostos socials a través de poder donar una atenció social adequada, a través dels ajuts a menjador. Aquesta ciutat aporta anualment 600.000 euros a suport a menjador a moltes famílies. Per tant, jo voldria distingir entre aquesta afirmació de més desigualtat. Jo crec que no. Que hi ha diferències de renda, sí, importants, però d'aquí a asseverar que hi ha desigualtat, jo crec que hi ha un bon tros. I des de l'Ajuntament s'estan fent els deures, perquè en el moment que va iniciar-se la crisi econòmica i que es va veure que hi havia la possibilitat de vulnerabilitat de moltes famílies, es va actuar amb un pla concret, amb un pla de lluita contra la pobresa i amb un pla per poder garantir que ningú està desatès. Perfecte. Em diuen que se'ns acaba el temps. No sé si disposem d'un minut, ni que sigui per recordar a grans trets que a partir de demà mateix es presenten ja els actes de Nadal a la ciutat. Una pinzellada ràpida per posar aquest element de Nadal al programa d'avui i saber quins són els elements que marcaran aquestes festes de Nadal a la ciutat. Doncs jo diria que la ciutat tindrà una oferta de més de 100 activitats on hi participen entitats de la ciutat. Una vegada més, nosaltres confiem en la feina que fan les entitats. Les entitats ens plantegen propostes realment molt atractives per a aquestes festes de Nadal, i per tant jo animaria els santcugatencs i les santcugatenques a visitar tots els espais que hi haurà a la plaça Octavià, que hi ha jocs i animació, els espectacles de petit format que hi haurà a la plaça del Rei, a les danses a la plaça Barcelona, però també, evidentment, les activitats inflables i tallers a la plaça del Coll, i per acabar aquesta pista de gel que tindrem ubicada al Parc Ramon Barnils. Perfecte, doncs moltes gràcies, alcaldessa, per tornar a línia directa.
I gràcies també als espectadors que ens han fet confiança aquesta nit i d'aquí un mes ens tornem a trobar a Televisió de Sant Cugat. Gràcies i bona nit.